Bon dia. Des que som petits ens preguntem la típica frase de què volem ser quan siguin grans i ara que acabem l'ESO tenim l'oportunitat de fer el camí que haguem de fer per després ser el que vulguem ser. Doncs en aquest reportatge us explicarem totes les opcions que tenim detalladament. Comencem pel principi. Primer hem de tenir en compte si tens l'ESO o no. En cas de que no tinguis l'ESO, has de fer el següent. Tens tres opcions. La primera, cursar i completar els estudis bàsics en centres de formació de persones adultes. La segona, fer la formació professional bàsica, és a dir, un PQPI. Es tracta d'una formació que permet a l'alumnat especialitzar-se en una professió. Té una duració de 2 anys i permet als alumnes presentar-se a les proves per l'obtenció del títol de l'ESO o accedir al cicle mitjà. Ara bé, s'ha de tenir entre 15 i 17 anys. I finalment, la tercera i última opció és, als 18 anys, presentar-se a les proves d'accés de grau mitjà. En cas de que sí que tinguem l'ESO aprovada, tenim dues opcions, el cicle formatiu de grau mitjà o el batxillerat. La primera opció, el cicle formatiu de grau mitjà, proporciona la formació necessària per adquirir la competència professional i el coneixement propis per a cada sector. Hi ha moltes opcions per escollir, des de farmàcia per a farmàcia fins a cicles d'activitats esportives. La majoria de graus duren 2 anys i tenen una bona inserció laboral. Quan s'acaba aquest cicle, s'obté el títol de tècnic. La segona opció, el batxillerat, també té diverses branques, però són menys específiques. N'hi ha 3, arts, humanitats i ciències socials i ciències i tecnologia. També dura 2 anys i, segons molta gent, és més complicat que un cicle de grau mitjà, degut a que el segon any d'aquest s'haurà de fer el treball de recerca, un projecte molt elaborat que es basa en un tema lliure d'elecció de l'alumnat. I a més, s'haurà de fer la selectivitat, que són unes proves que faran mitjana junt amb la nota de batxillerat per obtenir la nota de tall per entrar a la universitat que es vulgui. Ara, tant si s'escull cicle de grau mitjà com batxillerat, es podrà accedir al cicle de grau superior, però només amb el batxillerat es podrà accedir a la universitat. En cas que es faci un cicle de grau superior, tal com es fa en cicles de grau mitjà, hi ha moltes branques i també duren 2 anys. Quan s'acaba aquest grau, s'obté el títol de tècnic superior. Després de fer aquest cicle, sí que es pot accedir a la universitat, no amb grau mitjà, però amb aquest sí. Malgrat això, la nota màxima de tall que s'obté per poder entrar a la universitat és un 10, mentre que fent un batxillerat seria un 14. A continuació vindria la universitat. Tal com acabo d'explicar, s'hi pot accedir a través d'un cicle de grau superior o pel batxillerat. Aquests estudis permetran una formació orientada a activitats professionals o la preparació per a una formació més especialitzada, als estudis de màster universitari. Els graus universitaris solen ser de 3 o 4 anys, malgrat que hi ha graus de doble titulació que en duren 5. Aquí tenim uns gràfics que mostren unes dades de l'any 2017 sobre estudiants universitaris. La de dalt ens mostra la quantitat de titulats, segons qui han estudiat. Ens mostra que la major part de les persones que treuen el grau són les que han estudiat en l'àmbit de ciències socials i jurídiques i les que menys, ciències o arts i humanitats. El gràfic de baix a l'esquerra ens mostra el grau d'abandonament, que és un 83,82%, és a dir, cada 100 persones que comencen un grau, 83 el deixen i només 17 l'acaben. En l'última gràfica podem veure el grau d'abandonament segons la carrera que s'escull. Les dues que es deixen més són els àmbits ciències socials i jurídiques i ciències de la salut, i els que menys, ciències i arts i humanitats. A l'acabar el grau universitari, finalment, es poden fer els estudis de màster universitari. Els estudis de màster universitari tenen com a finalitat que assoleixis una formació avançada, orientada a l'especialització acadèmica o professional. Ara entrevistarem a Marcos Luna, un noi de 24 anys que va estudiar 2 cicles de grau superior i un batxillerat. Ell té un problema d'aprenentatge anomenat dislèxia i actualment, com li agrada molt als nens, està estudiant pedagogia a Barcelona. Hola, bon dia. Estem aquí per entrevistar el meu cosí Marcos. Hola, bon dia. Ara li farem unes preguntes i descobrirem més sobre què va estudiar i què està fent ara actualment. Per començar, ens agradaria saber coses sobre tu.
Fins ara, què has estudiat? He estudiat el batxillerat tecnològic, després un cicle de xarxes informàtiques. Mentre cursava el cicle vaig realitzar el curs de monitor amb temps lliure i lleure. Després vaig realitzar el cicle de grau superior de tècnic en educació infantil i per últim estic cursant el grau de pedagogia a la Universitat de Barcelona. I vas tenir algun problema per la dislèxia durant el teu procés educatiu? Quan vaig acabar el batxillerat tecnològic volia fer universitat, però a l'hora de fer l'ESPAU no tenia els papers dels documents sobre la dislèxia i em van avaluar l'ESPAU com si no tingués cap problema, i això va ser a català, castellà i anglès. Va resultar molt negatiu, encara que les altres assignatures sí que van aguantar millor, però bueno. Després sí que tant als cicles com a la universitat he tingut més ajut a l'hora de presentar el meu problema i que m'ajudin. Què vols fer quan acabis d'estudiar? M'agradaria ajudar a persones que tenen el meu problema a que tinguin una vida estudiantil més normal i que se'ls reconegui per tal de no tenir tants problemes com he tingut jo i que no s'hagi diagnosticat i que sigui un ajut més. I ja tens experiència amb els nens? Sí, tinc les pràctiques de monitor, tinc les pràctiques del cicle formatiu de TEI, em van contractar com a educador de reforç i ara estic treballant com a monitor de menjador en una escola. Creus que vas encertar en totes les decisions importants que vas prendre durant el teu procés educatiu? No, perquè jo vaig decidir fer el batxillerat tecnològic quan no devia fer un batxillerat tecnològic. Em vaig amargar la vida i vaig seguir amb un cicle formatiu de grau superior de tecnologia i no. I una vegada vaig veure per on era el meu camí, el vaig seguir. Ara, centrant-nos més en l'experiència que tens, creus que és important tenir un bon hàbit d'estudi? Sí, crec que és important tenir un bon hàbit d'estudi, tant per desenvolupar el que és el dia a dia, per tal de tenir unes pautes que seguir a l'hora de fer altres coses també importants, però sobretot a l'hora de parlar sobre el meu lloc a la universitat és molt important perquè tenint un únic examen durant tot el trimestre has d'estudiar molt per un únic examen, te jugues molt. Important que estudis a poc tot el que es fa cada dia i després repassar i fer l'examen bé. Quines creus que són les diferències entre fer un cicle de grau superior i el batxillerat? El grau superior que vaig fer jo crec que és més personal. Vull dir, a la universitat jo estic i semblo un número i al grau superior, al ser menys persones, al ser professors que estan més a prop, és molt més fàcil crear vincles i arribar a millors actituds o a millors notes a l'hora de fer, o sigui, d'aprendre, vull dir. Després, les pràctiques, jo encara no he fet les pràctiques de la universitat, però les pràctiques que vaig fer jo al meu lloc em va agradar molt i allà em van contractar després. No puc queixar, estan molt bé, o sigui, estant jo al segon, de moment dic que el cicle és millor que la universitat, després ja es veurà. Creus que és important tenir una bona educació des que som petits? Sí, sobretot els hàbits d'higiene, d'alimentació, ara que estan, o sigui, a mesura que van créixer a estudi, però són el més important perquè és el dia a dia i és el que et fa tu com a persona. Pots tenir un mal hàbit d'higiene, per dir-ho d'alguna manera, però a poc es va suplint. Vull dir, sempre hi ha un moment per tot, però des de petit és molt més fàcil. Sí. I per acabar, quin consell donaries a les persones que estan decidint-se què fer després de l'ESO? Que no es preocupin perquè no hi ha pressa. Si vols fer batxillerat, fes batxillerat. Si vols fer cicle, no hi ha cap problema. Si encara no saps el teu camí, no et preocupis, sortirà. Si no és més aviat, és més tard, però sortirà. O sigui, tranquil·litat, sobretot. Bé, doncs moltes gràcies per la teva atenció. Moltes gràcies a tu per seguir-me. Arribat a aquest punt, esperem que us hagi servit aquest reportatge i que us hagi ajudat a veure què voleu fer.